Avui per Almoster és un dia gran perquè la Societat de Caçadors Agrícola organitza un sopar popular on la carn de caça té un especial protagonisme. Miquel Pino, president de la societat, imagino que avui molt satisfet, una mica cansat i estressat després de tots aquests preparatius d'aquest sopar, però veure que bona part del poble està aquí en aquesta plaça gaudint d'aquest sopar, m'imagino que és molt gratificant i important per tu. Molt, molt. És una gratificació molt, molt bona. No sabeu el que puc arribar a estar de content per poder tenir un equip que m'ajuda a fer un sopar com aquest i poder agrair a tot el que són els propietaris de les terres el que les deixen utilitzar per la caça i, a més, el bonic és que hi ha molta gent que no són caçadors ni són res, no tenen cap tipus d'afició a la caça i ens apoyen a que continuem fent aquest sopar i ens alegra molt, molt, molt. No es pot arribar a imaginar lo contents que estem. A més, enguany són ja gairebé 30 anys celebrant aquest sopar que d'alguna manera també ve a demostrar aquesta integració que té el món de la caça dintre de lo que és el territori, de lo que és el propi Almoster, el terme municipal, i la importància de la tasca del caçador també com a una mica controlador del medi natural i evitar que n'hi hagi d'alguna manera problemes, no? de sobrepoblació d'alguna sèrie d'espècies, i vosaltres esteu fent una gran tasca per ajudar també, no? Al món de la pagesia, al món rural. No? Sí. A veure, exactament, enguany fa 30 anys que es va fer el primer sopar dels caçadors. Es va fer durant 3 anys consecutius amb carn de conill, perquè llavors hi havia molt de conill que estava fent mal als conreus, se sortia a caçar-lo a l'estiu i llavors se va aprofitar, l'idea bàsica va ser que s'aprofitaria per fer un sopar d'agraïment als pagesos. I arrel de tot això s'ha anat fomentant molt el que es tindria que donar a entendre a la gent que no coneix el caràcter dels dels caçadors, que són persones normals i corrents, tenim una família i ens agrada molt poder disfrutar amb el de més gent que potser no pensen com nosaltres, però realment vegin que són persones. Doncs Miquel, no ens queda res més que dir que bon profit i a gaudir d'aquests fantàstics sopars. Moltes gràcies, ja ho sabeu, l'any vinent tornarem a fer sopar dels caçadors.